Al començament era una rata pinyada que tenia com un moquet, anava mocant, era com una mica desgraciadeta, no? Que li anaven passant coses i mica en mica és com una rata que té molta iniciativa, alhora és valenta i poruga, aventurera perquè de fet volia que li passessin coses, també entranyable, tendre. Ara ja portem 100 i pico històries fetes. Fa més de 25 anys que dibuixo i jo sempre dibuixo una cosa que un altre ha escrit. Com que jo no escric res, o sigui, jo sempre dibuixo coses que han escrit els altres. I amb la Marta ens entenem molt bé. De vegades jo penso una història, la truco, li comento, vull dir que... O de vegades jo em quedo en blanc i dic, Cristina, alguna cosa que t'agradaria dibuixar? És interessant i a mi m'agrada treballar amb una altra persona i veure què passa, no? Quan tu penses una història i l'altra la soluciona. Són 2 o 3 dies, diguem-ne, de guió, allò que et va donant voltes al cap fins que et poses a escriure i és aquell moment que rum, s'escriu tot seguit, quan sembla que no sortirà res, no? És agafar la llibreta com l'agenda i apunto com 4 coses, una mica l'idea i alguns diàlegs. Em dóna la sensació que no he fet res, però quan m'hi poso a l'endemà, surt tot, no? Escric descrivint les imatges, tot i que després, quan les trobo, són diferents d'aquelles imatges que jo hagués dibuixat, no? Faig l'esbós a llapis, el calco amb el paper ja on hi ha dibuixades les vinyetes. Quan està calcat a llapis ho passo a tinta amb tinta xina i pluma. Quan està passat a tinta esborro el llapis perquè quedi ben net. Abans feia el color amb aquarel·la, però ara faig el color amb l'ordinador perquè per còmic realment és òptim. Jo primer faig el guió, després l'imprimeixo i començo a treure coses. Però el problema no és si és difícil d'explicar les idees que tens, perquè suposo que ja ho fas sabent que es poden explicar. És explicar-les amb les vinyetes i amb les paraules adequades, i el mínimes possibles. Jo penso, no sé què faré si un dia em quedo sense la Rita, però és que ens agrada molt. I a mi dibuixar la Rita m'agrada molt. També m'agrada molt dibuixar el maluc, el cosí, el fantasma... Bueno, en general m'agrada dibuixar-los tots, però la Rita sí que és molt meva. No n'estic gens cansada de dibuixar la Rita, al revés. Vull que si ens encarreguessin un àlbum de la Rita i pogués estar un any dibuixant la Rita, estaria encantada de dibuixar la Rita. M'agrada.